l'estany de Sils va ser dessecat a mitjans del segle XIX, llavors, clar, diguem-ne, el que és la zona humida va desaparèixer totalment, només van quedar els canals. Aleshores, des de fa uns 10 anys que es va començar el projecte de recuperació, doncs bé, de mica en mica la natura, per dir-ho manera, està tornant a l'espai. I la majoria d'aiguamolls i llacunes que es van dessecar a Espanya van ser per l'agricultura i també per combatre determinades malalties, com ara la malària. Aquí a Catalunya hi va haver paludisme, hi va haver malària. Doncs amb l'excusa del sanejament, de lluitar contra les malalties, doncs es dessecaven moltes tirant terra, drenant, retirant l'aigua. Pare, digueu-me què li hem fet al riu que ja no canta. Rellisca com un barb mort sota un pam d'escuma blanca. La majoria tenen espigues, com ara el balcalló, que és aquesta cinta, que és la planta més abundant d'aquí de Sils, del Segomés de Sils. Aquí veiem unes flors blanques que són la corretjola, que aquesta és una enredadera, que aquí es veu molt bé, que aprofita les tiges del canyís o del balcalló per pujar i arribar a la llum. Llavors fa aquesta flor tan maca i blanca. I una altra planta típica de l'aiguamoll que veiem aquí és el canyís. El canyís, que és aquesta planta amb la fulla així allargada i que fa un plomero, que tothom coneix, i que allà on té una inundació permanent es fa molt gran. Pare, que el bosc ja no és el bosc. Pare, abans de que es faci fosc, ompliu de vida. I aquí a Sils també vam fer un tancat, en una zona on la vegetació era molt densa, es van posar unes eugues i gràcies al pastureig d'aquests animals es va aclarint la vegetació i es van creant zones obertes com aquestes, que quan s'inunden són molt bones per amfibis, perquè fan els ports s'hi visquin, i pels ocells. Pare, si no hi ha pins, no es fan pinyons, ni cucs, ni ocells. Pare, on no hi ha flors, no es fan abelles, cera ni mel. Les més danyines són la carpa, que és un peix introduït provinent d'Àsia, la tortuga de Florida o la tortuga americana, el cran de riu americà també, i la gambúsia. Molts d'ells ja és impossible de controlar-los i d'erradicar-los i altres doncs es poden fer campanyes. Pare, que el camp ja no és el camp. Pare, demà del cel plourà sang. Ara les zones humides compleixen un paper molt gran, que això també ha sigut molt recentment, que és espais de lleure. És a dir, tots aquests aiguamolls són llocs plans, i com a zones de passeig per venir a relaxar-se, per fer educació ambiental, per portar a les escoles, tenen un valor grandiós. El vent ho canta plorant. Pare, ja són aquí monstres de carn amb cucs de ferro. Abans això eren camps de conreu i la gent venien, els que venien a conrear els camps, no venien a veure l'estany. Però des que es va fer aquesta llacuna i hi ha aquests miradors, hi ha els ocells i venen d'això, venen a veure-ho. I la gent venen a veure això, se'n parla. El Primavera és preciós, això, ara perquè és aquest temps, el Primavera és preciós, i veus els ànecs com... Això estava abandonat així, hi havia una bassa, però estava abandonat i ara ho arreglen molt bé. I tenim els ocells i això està molt bé. Cavalls, ara n'hi ha els cavalls, però ja tenim cavalls. Pare, que estan matant la terra. Pare, deixeu de plorar,
que ens han El que farem declarat. és tallar algun peu dels oms petitets perquè els altres puguin créixer bé i farem un refaldat. La meva intenció, vaja, és que tots anem a una, que l'estany és únic i millorar-lo amb les nostres possibilitats. Aquí no hi ha d'haver-hi un millor que l'altre. Ara, més o menys, la superfície que tenim comprada i que s'està fent gestió o recuperació és un 10% del que havia sigut l'estany. Per tant, ens queda encara molt terreny per recuperar o per intentar retornar la sonomida. Pare, que estan matant la terra. Pare, deixeu de plorar, que ens han declarat la guerra.